la comissió es crea arrel del problema social que hi ha de desnonaments, d'execucions hipotecàries i de temes de lloguers també. El nom que li posem és Comissió Tècnico-Política d'Afectats pels Desnonaments. El nucli potser de la comissió és que hi ha participat tot tipus d'agents socials, polítics, tècnics, i llavors hem pogut anar recollint les diferents idees de tota la gent que l'integrava. Es va crear el dia 4 de desembre. Nosaltres, les diferents plataformes, ja teníem creada la taula d'habitatge, que també estava a l'Ajuntament i també estava al Col·legi d'Abogats. Era pràcticament un clon del que hi ha ara i no sabem per què. Doncs l'Ajuntament el va voler institucionalitzar. La feina que s'ha fet fins al moment és, jo la que trobo molt important de cara a un ajuntament petit com seria el de Figueres, és poder destinar, que és el que hem fet, una partida de 150.000 euros per ajuts al lloguer. Llavors s'han aprovat una altra de 300.000 euros que la seva funció serà poder comprar habitatges per ampliar el parc i poder-los donar a la gent que tingui necessitat. Es va trigar doncs, com 3 o 4 mesos en la redacció. Després no sé si ha acabat el període d'exposició pública i de moment no s'està utilitzant i és l'únic per l'únic que ha servit des del gener que van començar a treballar. Jo la valoro positivament perquè si bé al principi era una mica tensa perquè els punts de vista estaven molt allunyats, no perquè l'administració no el vegi, sinó bàsicament que costa molt engegar tots els processos administratius i l'economia tampoc està com hauria d'estar. Però ara bueno, s'ha acabat amb un bon clima i hem aprovat aquest manifest i en principi tothom està bastant satisfet. Sí, el manifest bàsicament el que interessa és recabar pisos dels bancs, o sigui, ens hem de posar una mica més forts amb els bancs, hem anat tenint entrevistes però estan bastant allunyats de la posició social, tot i que diuen que estan al nostre costat, ens costa molt que ens cedeixin pisos, llavors una de les idees principals és aquesta, i llavors poder penalitzar d'alguna manera tant constructors com bancs amb propietats que les tinguin tancades amb l'impost que la llei pugui acollir en aquest sistema de penalització. Llavors també bonificar els privats que ens aportin pisos a la borsa de lloguer. El manifest està força bé, és una declaració de principis de que l'Ajuntament està disposat a pressionar els bancs, però bueno, quedarà molt bé, de qüestió de propagandística quedaran molt bé, però bueno, tenim les nostres reserves que de veritat, si el compleixi.